Xbox. National Geographic. Al planeta Terra hi ha moltes espècies animals. Centenars, milers, centenars de milers, milers de milers, centenars de milers, milers de milions, milions de milions... Però només una és capaç de raonar. No m'ho diguis! L'ésser humà! Exacte. Avui, a National Geographic, conductors. Sóc en Bob i això que tinc aquí darrere són cotxes. Els humans hi passen tres quartes parts de la seva vida, observin com canvien el caràcter quan entren en un cotxe. Anem callar, imbècil, que ens hi morirem aquí! Vols fer el favor d'anar més de pressa, fill de la gran... T'obriré la boca, i pixaré dins i et fotré dues hòsties, desgraciat! Però què? Què he fet jo ara? He perdut el control. Perdona'm, pare. Ja ho veieu, una vegada fora del cotxe, l'ésser humà torna a ser una espècie tranquil·la i plàcida. Fixeu-vos com el mascle farda de la seva màquina. Té llanta d'aliatge, alta cilindrada, carrosseria metal·litzada, aire condicionat, seients entapissats inclinables, dues portes, quatre rodes, un volant... De vegades sembla que el mascle vol copular amb el cotxe més que no pas amb la família. Escolta'm, per què no anem a fer un tom i follem a dins del teu cotxe? Estàs boja? I que m'embruti la tapisseria de Sky? Ni parlar-ne. I heus aquí una de les paradoxes del comportament humà quan es troba dins d'un automòbil. Tal com recordaran, el mascle al volant té aquest curiós comportament. Arrenca ja, imbècil, que ens hi morirem aquí! Vols fer el favor d'anar més de pressa, fill de la gran... Tanmateix, escoltin el comportament de la família en aquesta altra situació. No tan de pressa! Frena, frena! Fes més a poc, collons! No tan... Oh, ja has acabat? Em sembla que sí. Vols un cigarro? Apassionant, oi? Una vegada més es demostra que el mascle i la família humans tenen comportaments totalment oposats. Els animals racionals que han aparegut en aquest documental no han estat maltractats. Bé, alguns sí.